Del Club Natació Sabadell. És que hem fet un sorteig dels socis més veterans i vostè és un dels concursants i li ha tocat. Sí. Ara li farem una pregunta i si l'encerta serà el guanyador definitiu. Aviam. Sap quina és la capital de Groenlàndia? Quina? Perfecte, ha guanyat el sorteig. Li ha tocat un ordinador Mac, Apple. Sí, exacte. El Mac Apple 1750, valorat en 2.000 euros. Hòstia, tot Déu. Doncs mira, ja tindrà un Nadal fantàstic. Vale, doncs d'aquí res, el rebrà. És a dir... Sí, digue'm. Demà el rebrà, Ja sabem la seva direcció, com que és soci. Com? Què vol dir? Perfecte, ha guanyat el sorteig. Li ha tocat un ordinador Mac, Apple 1750, valorat en 2.000 euros. Hòstia.